Davant la por de que els murals de ceràmica de la plaça Mercat d'Olot s'hagin perdut, l'alcalde Josep Maria Coromines ha explicat que estan ben guardats en espais de la brigada municipal a l'espera d'una nova ubicació, que encara està per decidir. Estan guardats en un espai de la brigada, i llavors doncs, decidirem, no està decidit on els posarem, decidirem on podem col·locar-los, si a la nova plaça Mercat, si en un altre emplaçament, però no, estan guardats i en principi estan en bones condicions, eh?